Consellera, bona nit. Bona nit. I gràcies per atendre'ns en el que volem que sigui la primera reacció del govern des del seu departament, des de la Conselleria de Justícia. Què li ha semblat aquesta notícia? Tenim la filtració, esperem que demà tinguem la sentència als dits per llegir-ne el detall, però sí que sembla que es confirma aquesta absolució de l'antiga cúpula d'Interior. Bé, a l'espera també de llegir la sentència per tenir un criteri molt més clar doncs, de què és el que ha portat els magistrats a l'absolució i també doncs, la lectura del vot particular per saber doncs, quina és la posició, en aquest cas, de la magistrada presidenta de la sala de l'Audiència Nacional. En tot cas, doncs, jo diria que doncs, alegria des del punt de vista del que representa l'absolució per les persones encausades en aquest procediment, a la cúpula, la cúpula dels Mossos d'Esquadra, i deixi'm que digui una veritat, si se'm permet, de perogrullo. El que és realment inaudit, atès tot el que nosaltres hem pogut veure al llarg d'aquests 3 anys, que això hagués acabat amb un procediment judicial, amb una sol·licitud de penes tan elevades, quan el que hauríem d'estar parlant és d'altres coses. Això no hauria d'haver arribat mai en un judici oral, no hauria d'haver arribat mai amb unes acusacions que han estat formulades contra la cúpula dels Mossos i en aquest cas també doncs, els càrrecs polítics que ocupaven la responsabilitat en la conselleria, en el Departament d'Interior, i en conseqüència, fixin-se vostès que del que ens està passant en aquest país, no? I després també veurem també en què es fonamenta la sentència judicial a l'absolució, perquè també, doncs, si se'm permet, i també entendran vostès que ara doncs, no hi entri a fons en aquestes qüestions, doncs crec que, i estic convençuda, que té una lectura en relació a totes les causes pendents en relació al referèndum de l'1 d'octubre, aquells procediments que encara estan pendents d'enjudiciament, però també des del punt de vista de la sentència dictada contra els membres del govern, contra la presidenta Forcadell, contra els líders de les entitats socials del país, doncs crec que tindrà transcendència en aquest sentit. A ningú se li escapa que una gran part d'aquesta acusació s'ha fonamentat en aquells atestats policials duts a terme sota la batuta d'aquella persona que en aquests moments ja no ocupa cap càrrec en Interior i que ha estat relegada. Per tant, estic convençuda que doncs, hi ha espai per recórrer. Si se'm permet també, doncs, no crec que el Tribunal Suprem en aquests moments varia cap posició respecte al govern de la Generalitat i ha condemnat i a la presidenta Forcadell i en tot cas en relació al senyor Cuixart i al senyor Sánchez, però efectivament ja mirant més cap a... Espero que el Tribunal Constitucional reaccioni garantint drets fonamentals, el dret a un procediment just, el jutge predeterminat per la llei, el dret a la tutela judicial efectiva, el dret a defensa, que saben vostès que en el procediment del Tribunal Suprem doncs, es va vetar la confrontació entre la prova documental, en aquest cas doncs, dels vídeos i de les imatges enregistrades respecte a les declaracions dels testimonis. Per tant, i si no és així, doncs acabarem segurament a Europa i segurament també amb tota probabilitat amb una sentència doncs, condenant a l'Estat espanyol, perquè no serà ni la primera ni l'última doncs, condena d'Estrasburg a l'Estat espanyol. La recent fa tot just doncs, del 6 d'octubre. Consellera, l'advocada Olga Tubau deia en la seva intervenció final que l'absolució s'adreçava al tribunal, no s'havia d'entendre com un fracàs. Si hi ha un dubte raonable, deia, hi ha d'haver absolució. Realment és així? Hi ha qui pot entendre l'absolució o la condemna com a fracàs? Bé, doncs les conseqüències pròpies d'un judici penal o bé són la condemna o l'absolució. Per tant, qui ho viu com un fracàs o qui ho podria pensar com un fracàs, doncs és que creu poc en el que ha de ser un estat democràtic i de dret, perquè el procediment no deixa de ser doncs, una confrontació entre l'activitat probatòria de càrrec i la de descàrrec.
i en conseqüència doncs, la conclusió o bé és una o és l'altra i per tant hauria de ser així. Qui ho viu d'una altra manera segurament doncs, té un problema amb el dret i amb un estat democràtic i de dret, amb els principis democràtics que han d'inspirar un estat democràtic i de dret. Al final, aquests dies, vostè feia referència a tots els casos que hi ha ara encara pendents, però ahir parlàvem de la resta de membres de la mesa jutjats al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, fora de la presidenta Carme Forcadell, amb una pena d'inhabilitació de 20 mesos i una multa de 30.000 euros, la presidenta Carme Forcadell amb una condemna de més d'11 anys de presó, i també els membres de l'antic govern jutjats al Suprem, també amb penes d'això, d'una pila d'anys. Tot depèn també de qui et jutja, del moment. No sé si tot plegat també el pas dels dies, del temps, una sentència pesa sobre l'altra. Fixi's vostè que al final el que posa de manifest tot el que ha passat respecte al referèndum de l'1 d'octubre i com ha estat encausat el govern, els líders socials, la presidenta Forcadell, els membres de la mesa, totes aquelles persones que encara estan pendents doncs, del procediment d'acusació respecte al judici d'instrucció 13, el procediment d'instrucció 13, també doncs, els membres de la comissió electoral. És una interpretació del dret tenint en compte la transcendència del que representava que fèiem a través del referèndum i que té una càrrega política de primera magnitud i que de dubtosa qualificació jurídica dins del Codi Penal. I per tant, fixi's que hi va haver modificacions a les lleis per tal de poder, per exemple, convertir el Tribunal Constitucional també com un tribunal que les seves resolucions doncs fossin immediatament executives, cosa inaudita. Això és una reforma que es va produir en l'any 2015, amb una reforma de les darreres reformes que va fer la majoria del Partit Popular en aquell moment i que es va tramitar durant el mes d'agost, procediment d'urgència, amb una rapidesa inaudita, doncs perquè el Tribunal Constitucional tingués capacitat de requerir de compliment de les seves sentències, convertint pràcticament el Tribunal Constitucional en una sala més del Tribunal Suprem, perquè no li correspon tenir funcions executives, o almenys fins al disseny que hi havia del Tribunal Constitucional no era aquest. Si se'm permet també el tema de la inviolabilitat parlamentària, la llibertat de debat i, per tant, la llibertat ideològica de poder-ho debatre tot, jo recomano sempre una tesi doctoral que l'autor d'aquesta tesi va ser el fiscal general de l'Estat, no el senyor Maza, sinó el que el va venir a substituir, i en el que parla de forma exhaustiva doncs de les garanties de totes les càmeres parlamentàries, la inviolabilitat dels parlamentaris, dels presidents dels parlaments autonòmics, i per tant és una tesi contrària a la que va mantenir després la Fiscalia General de l'Estat. Ho dic perquè des del meu punt de vista el que hi ha hagut és una interpretació ad hoc per criminalitzar, per imputar i per acabar, en aquest cas ja hi ha una primera condemna, ara una absolució, però efectivament per condemnar doncs, un moviment que és pacífic i democràtic, que és lícit en qualsevol estat europeu democràtic de veritat, doncs no hauria d'acabar a la presó. En canvi, l'estat espanyol, aquesta pulsió permanent d'aquest estat amagat, aquest estat que no ha fet aquest procés de democratització plena, doncs que criminalitza de forma permanent a l'adversari polític. Consellera, moltes gràcies per aquesta primera reacció. La consellera de Justícia, Esther Capella, que ens ha pogut atendre aquesta nit.